Parlem ara de ramaders, un sector que s'ha vist molt afectat per la crisi. No perquè ells no pogueren treballar, sinó perquè els clients principals, els restaurants, no podien fer. Els ramaders estan preparant-se per entrar en la fase 2 i Pasqual Herreros està a la Vall d'Alba, coneixent alguns d'ells. Pasqual, maquest treballador, venim de Cortes de Pallar, ara en Vall d'Alba, i menuda estampa. Conta'ns. No parem, Jordi, no parem. Mira, estic així amb Albert, és un corder que ha nascut esta mateixa setmana. En honor, el nom és en honor al fill del nostre company Carlos, o sigui que ja el tenim així, un nou benvingut així al programa. I, com comentaves, parlàvem del sector ramader, que ha sigut un dels que més ha patit la crisi de la Covid, però estan esperant la fase 2, que és com un revulsiu, no? José Luis, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Sí, nosaltres estem molt esperançats en que la fase 2 ens pugui ajudar a que això del tema del corder se pugui remuntar i nosaltres puguem subsistir en un sector tan primari i necessari en l'interior com és el de l'oví. Vosaltres no heu parat l'activitat perquè, evidentment, els animals no entenen de crisi. No, nosaltres el tema de parar no, perquè si els animals han seguit, tenim que seguir donant-los a menjar, tenen esparts i seguir l'activitat diària. En el tema professional, igual. Doncs anem a conèixer aquesta activitat diària. Avui hem estat així des de primera hora del matí i ens ha donat moltes sorpreses el matí. Anem a veure-ho. Àngel, bon dia. Bon dia. Vosaltres no pareu els ramaders, ja és primera hora del matí i ja esteu així, al peu del canó. Ya estamos aquí desde muy pronto a la mañana. A la noche duermen aquí a la fresca porque están mejor. Perquè vosaltres sí que se veres que aquestes ovelles, com tu comentaves, són les que deixen a pasturar al camp. Sí, estas pasen en el campo. Los pastos del campo y del monte, de los montes. Jo estic desitjant de veure esta imatge que té que ser espectacular, la eixida de totes les ovelles en grup, no? Sí, hombre, ahora lo vas a ver. Cuando salen es un encierro. Com una estampida, eh? Àngel, i després de la estampida de les ovelles, ara trobem el naixement. Això és la vida i la vida continua, sí. Sí, això és rutina. Cerrar unes a la sombra i ara aquí a recoger corderos. Quin és el procés? Una vegada han nascut, què passa amb els corderets? Los recogemos aquí en un casetico de estos hasta que ya se quieren, hasta que ya se conocen la oveja y los corderos. La oveja a los corderos y los corderos a su madre. Ya los puede soltar a montón, pero de momento tienen que estar un día o dos junticos para que se conozcan. Molt bé, doncs anem a deixar-te que continues treballant, que avui tens faena. No és, ara cojo i la encierro aquí dentro. ...28 minuts passen de la una del migdia... ...continuem en directe des de la Vall d'Alba... ...parlem de la vida que continua... ...i l'activitat al sector ramader... ...Francis, important també per a continuar... ...eixes ajudes que està rebent el sector. Són unes ajudes vitals... ...la conselleria, la veritat és que... ...amb l'organització portem una feina... ...des del principi del Covid important... ...ha tingut molta sensibilitat en el sector... i ha donat una ajuda de 10 euros en aquest cas a les explotacions de Ramatovi, a la gent professional, i serà la salvació de moltes de les explotacions que amb aquesta ajuda podran continuar en la seva activitat, que ha estat molt afectada per tot el tancament del canal Horeca. Doncs esperem que aquestes ajudes incentiven més al sector per a que la producció que ha estat parada durant aquests mesos de confinament pugui tirar endavant i el sector millori la seva situació. Continuem a la resta de temes.